Tal vegada vostè pensi que res d'això pot passar-li i que tot en el seu entorn familiar és perfecte. Tal vegada, dic, ja que si no s'enganya a si mateix, en algun moment reconegui haver viscut una mica d'aquestes històries i ho simuli sota l'ombra dels seus ulls. Home, l'han fet patir massa. Romansos. A la Paula li agraden les ties, però el que passa és que no és com la meva mare, que li cal tenir un constant de regiment de tios al darrere, doncs, no sé, per estar contenta. Jo pagaria el que fos perquè la meva mare em tractés a mi amb la mateixa amor i tendresa que la Mariona tracta el Lluc. I ell, ja veieu, li respon de males maneres i amb menys preus. Tu ets tonto, sempre dius el mateix. Hauries de viure una temporada amb ella i veuries un canvies d'opinió. És una dona insegura, la seva vida és només la feina, i si no fos perquè té de soci la teva mare, crec que no seria ni capaç de tirar endavant ella sola. Ah, i té sort la grupeta que té de les seves històries, que si no, de casa a la feina i de la feina a casa. Jo anava una mica contenteta, i no em va semblar malament la idea. El cas és que ja ho sé, hauria d'haver agafat un taxi, però és que ell tenia el cotxe allà al davant. I de canvi cap allà, tot rient i fent broma, em va dir d'anar a fer una darrera copa al Mirablau. Ah, la Fanny aquesta és una porca que amb tothom. A més, és que li agraden els nois més grans, m'ho va dir a mi. Però què dius? Des de quan tu parles amb aquella porca? De què s'assabenta una? Va ser per casualitat, entràvem a la Biblio i vam comentar-ho per sobre. I un bé negre amb pota rosada. Tu, la Fanny, no t'ha dit res. T'ho acabes d'inventar, a l'entrada de la Biblio. Doncs no t'ho creguis, se me'n fot. La qüestió és que en Lluc aquesta tia ni se l'ha mirat. Mira, maca, quan a la Fanny se li posa la seva on sigui fer-se un tio, només a la mitja ensenya les seves culturals tetes, i ui, aquí somriure de puta un verbenero i ja està.